Això era una persona de Cullera que volia plantar bambú en un terreny que tenia a prop de la platja per a donar-li alguna utilitat. En aquell temps, aquesta terra no valia res i ningú se la volia quedar. I no ha passat tant de temps, eh? Pensava l'home que el bambú creixeria ràpid. No li donaria massa feina al mantindre'l i, com és fort, resistiria les intempèries de l'oratge. Total, són canyes i segur que s'escampen per tot arreu immediatament. Es va informar preguntant a veïnes i veïns, i a oradors i botiguers, i fins i tot anar a la cooperativa del poble on li havien comentat que hi havia gent jove molt assabentada. A la fi, anar a casa d'un afamat venedor de bambú de la Xina, que vivia al Almussafes, i li va demanar que li venguera les millors llavors que tenia. No volia qualsevol cosa, no. Havien de ser les més bones del món. L'home li contestà que el bambú generalment no es planta en llavors, sinó amb rizomes, per tal que arrelen millor i que tots els que tenia eren els millors del món. Carregà amb ells, els va plantar i després de passar un any no va eixir res. Un poc decebut, tornà a casa de l'afamat venedor de bambú i li va demanar uns altres rizomes, però que foren els millors dels millors dels millors. No importava el preu, tenia il·lusió i diners. I aleshores el venedor de bambú li va vendre els mateixos rizomes, però 10 vegades més cars, com passa en la vida real. Passà un any i no va eixir res de res. Anà una tercera vegada, i una quarta, i una cinquena, i una sisena, i res de res, però res de res. I com sempre, el venedor de bambú li venia els mateixos rizomes incrementats de preu, amb molt bones raons i històries sobre la seva procedència i contalles per a no dormir. A la setena es va jurar i perjurar que seria l'última vegada en anar. Doncs ja portava molts viatges, molts diners i sobretot estava cansat. I tampoc, res de res. Frustrat i apenat, va decidir per sempre més abandonar la seva il·lusió. Però al poc de temps va fructificar el camp i varen nàixer els millors bambús de tot el país i del planeta. Donà la casualitat que aleshores passà el venedor i al veure'ls els va admirar, va felicitar el llaurador i insistir en que els seus rizomes eren els millors del món, com es podia comprovar de forma molt evident. I és que el bambú necessita fer arrels durant molt de temps i quan ja està ben arrelat pot créixer i desenvolupar-se sense por a res. Pot ser, totes i tots hem estat bambú alguna vegada i ens ha costat fructificar. Igual o més els passa a les nostres filles i fills, als nostres alumnes, als nostres familiars i als nostres amics i amigues. En eixe moment s'agraeix que algú estigui al nostre costat quan el rizoma es fa bambú, s'arrela i creix. I és que per a créixer cal arrelar-se i quan més profundament, més ens podrem enlairar.